Aquests són els productes que han creat els alumnes de 5è i 6è de primària de diferents escoles de Granollers i que avui els han pogut presentar a la 8ª trobada de les cooperatives escolars. Una iniciativa que forma part del projecte Cultura Emprenedora a l'Escola i que té com a objectiu treballar l'emprenedoria per desenvolupar els seus hàbits i valors. Enguany han participat 5 escoles i han format un total de 10 cooperatives. Hi participen 5 escoles de Granollers, que des de principi de curs han estat fent la seva cooperativa i avui es troben tots per compartir una mica l'experiència i en concret fer ja uns tallers de preparació i de tècniques de venda i preparació pel mercat. Al llarg del matí els alumnes han assistit a una xerrada sobre tècniques de venda i han fet tallers on han tractat diferents temes, com l'etiquetatge dels productes, la publicitat i la imatge personal, aspectes que els serviran per vendre els productes que ells han creat. Ens han donat un paper i ens han dit que mirem de com embolicar-ho i amb un tros de cinta ho hem lligat. Bueno, hem dibuixat el nostre eslògan i ara ho estem retallant i ara ho enganxarem a la nostra samarreta i amb un spray ho farem com una plantilla. Els productes elaborats pels alumnes es podran comprar a les parades que s'instal·laran al mercat del dijous dels dies 6 i 13 de juny.